Hola, avui ens plantejarem què és l'utilitarisme. L'utilitarisme és una teoria sobre el món. És bastant més que una filosofia o que una ètica. Implica també una teoria política i una teoria econòmica. És a dir, l'utilitarisme és, per dir-ho així, una mentalitat que es fonamenta en el principi del càlcul. Això què vol dir? Doncs vol dir que per anar per la vida el que has de fer, el criteri més segur per organitzar la teva pròpia vida és pensar en les conseqüències dels teus actes, calcular les conseqüències d'aquests actes i treballar de forma prudent per intentar aconseguir els teus objectius. L'utilitarisme és una teoria molt de mínims, és una teoria que sobretot serveix per la vida pública, perquè en la vida privada les conseqüències de les accions són molt més complexes de calcular. És a dir, és molt difícil ser utilitarista, per exemple, quan t'enamores, és molt difícil ser utilitarista en els teus sentiments, en les teves emocions, que tenen una part força irracional, però en canvi es pot ser calculador, es pot ser utilitarista molt fàcilment en polítiques públiques, és a dir, tu pots saber què succeirà si augmentes o si disminueixes els impostos. Per tant, l'utilitarisme és bàsicament una qüestió de governança, de plantejament públic. És una teoria econòmica, és una teoria política, ja ho hem dit abans, però sobretot són uns quants principis bàsics. Per ser utilitarista has de creure en el principi del càlcul, és a dir, les accions humanes tenen conseqüències i aquestes conseqüències poden ser previstes, poden ser calculades. Per un utilitarista, les conseqüències són el que fa que un acte sigui bo o sigui dolent. Si augmentem la felicitat, si augmentem la llibertat, si augmentem la dignitat de les persones a través de les nostres accions, hem actuat bé. El conseqüencialisme té un principi que és el principi, diguéssim, fonamental, el principi d'utilitat, que diu que hem de buscar el màxim bé per al màxim nombre. Què vol dir això? Doncs vol dir que no hi ha un últim acte que hagis de fer, sinó que sempre pots buscar més bé per més gent al mateix temps o en més temps. L'utilitarisme és una filosofia que no s'esgota mai. Fixeu-vos que és més exigent la filosofia utilitarista que la filosofia de Kant. Kant diu simplement no utilitzis a les persones com si fossin instruments. Kant diu simplement allò que tu fas intenta que pugui valdre per tothom. Els utilitaristes diuen no, sempre cal esforçar-se per buscar més utilitat per més gent. Això no acaba mai, és un esforç vital. L'utilitarisme funciona sobre el principi del càlcul i això és fonamental. Però al costat del principi del càlcul hi ha un altre principi tan important o més, que és el principi d'imparcialitat. És a dir, cadascú val per un i només per un. No hi pot haver individus privilegiats. El sistema utilitarista defensa que les persones valen cadascú el mateix. Els vots, per exemple, es sumen però no es pesen. No hi ha vots de més qualitat que altra gent. Per tant, per exemple, tots els utilitaristes són republicans, claríssimament. Cadascú val per un i només per un. L'utilitarisme és una moral laica. És a dir, no hi ha principis transcendentals, no hi ha principis tipus grans paraules, la justícia, la llibertat. No, la justícia i la llibertat són treballs per ser justos, treballs per ser fraternal, treballs per ser equitatiu, etc. L'utilitarisme és una teoria agregativa. Com més bé per més gent, millor. Per tant, si hi hagués un bé només per una sola persona, encara que fos un bé molt gran, aquest bé no valdria. Es tracta de sumar béns de cada individu, de tots els individus. No? Hi ha una altra qüestió que és molt important, és a dir, els debats en ètica per als utilitaristes no es poden resoldre a base de grans conceptes. La llibertat, la justícia, no. La pregunta és, podem calcular les conseqüències? La gent serà més feliç, més lliure, etc després d'aquest acte polític o econòmic, etc. Aquesta és la qüestió fonamental. L'utilitarisme es pot entendre, però, de dues maneres. Podem calcular la utilitat de cada acte, és a dir, si jo faig això, quan agrego a la felicitat comuna, si jo faig l'altre, quan disminueix la felicitat comuna, això és el que diria Bentham, cada acte ha de ser calculat, o després hi ha un altre plantejament, que és el de John Stuart Mill,
que és el que diu, miri, la utilitat s'ha de calcular com una regla. Hi ha regles per anar per la vida, per exemple, la llibertat, que sempre són bones, estructuralment són bones. Un utilitarista és una persona que considera que la ètica, la justícia, etc., només tenen un sentit, que és el benestar. Els utilitaristes no creuen gaire en la justícia, perquè la justícia sempre és abstracta. I, en canvi, el benestar és quelcom concret. Per això l'utilitarisme va estar en la base del que es va dir l'estat del benestar. Això és una qüestió molt fonamental, és a dir, l'utilitarisme és la filosofia que més ha contribuït a que la gent hagi estat més feliç i més lliure i hagi tingut més progrés material. Evidentment, és una filosofia no transcendentalista i, per tant, doncs, grans conceptes així abstractes no funcionen, ja ho he dit abans. I una altra qüestió molt, molt important per l'utilitarisme. L'utilitarisme considera seriosament que les persones han de ser responsables dels seus propis actes. L'utilitarisme és un pensament liberal i, per tant, creu molt poc en l'Estat, creu molt poc en l'opinió pública i creu, en canvi, en la ciència i en l'objectivitat científica com a criteri fonamental. Això és el que continuarem estudiant en els propers dies. Moltes gràcies.